està perfectament legalitzat el fet de que la carn estigui tractada amb hormones i estigui tractada amb antibiòtics, cosa que està absolutament prohibida a la Unió Europea. Tots els, tots els elements, no, no, és que el que significa aquest tractat, tornin-se a llegir la informació que els hi arribi o facin, plau que tinguin més puntualitzacions, el que pressuposa és una, una harmonització a la baixa de requeriments. En conseqüència, tindrem problemes importantíssims en aquest aspecte. Per tant, nosaltres votarem a favor de, de la proposta de la CUP. Té la paraula el senyor Vallès. Sí, moltes gràcies, eh, senyor alcalde. Deixem començar amb una reflexió inicial i, i, amb el màxim respecte a tots els grups municipals d'aquesta corporació. No? Jo crec que avui aquí hauríem de fer... Ens hauríem de preguntar tots plegats què és el que hem fet en aquest ple municipal i quin benefici directe en treuen els ciutadans de tot el que hem fet avui aquí. No? Unes ordenances que s'han hagut de retirar per falta de consens, la segona votació sobre l'AMI, una moció sobre sobiranisme fiscal que no ha prosperat, declarar-nos ciutat insubmís a la llei verd i aquesta darrera per declarar-nos municipi oposat a l'aplicació del tractat transatlàntic, un tractat que encara no és ferm. Amb això no vull desmereixer cap de l'entitat de les mocions, simplement vull dir que segurament moltes d'aquestes coses s'escapen de la competència d'aquesta corporació i que segurament moltes d'aquestes mocions podrien acabar tenint un format de declaració institucional com un parell que avui eh, s'han aprovat també a la Junta de Portaveus. I ho dic amb, bona, amb molt... Eh, eh, ho dic també perquè entre tots hauríem de ser capaços de treballar per buscar utilitat directa a la nostra tasca que estem fent com a regidors més enllà del simbolisme. I jo crec que en el ple d'avui hi ha hagut una sobredosi de simbolisme, si em permeten eh, l'expressió. Ara fa uns mesos, el mes de gener, la legislatura anterior, aquesta corporació, Aprovava, o es va portar en aquesta, en, aquesta, en aquesta corporació una moció que era de declarar la ciutat de Reus lliure de desnonaments. Bueno, és veritat que en fi, podem declarar Reus lliure de desnonaments, però els desnonaments es produeixen, es continuen produint. Dit això, i entrant en el contingut, miri, a nosaltres no ens agrada tampoc aquest tractat. No ens agrada, i així els diem, però també és cert que aquest tractat està en fase de negociació. I en la mesura que està en fase de negociació s'ha de continuar treballant amb la màxima contundència. Què fem nosaltres? Home, abans de dir que eh, ens, ens, eh, ens oposem a l'aplicació del tractat, el que fem és intentar establir un procés de negociació dur, contundent, i establir unes línies vermelles i unes garanties. Aquesta és la nostra posició. Per tant, en la mateixa, de la mateixa manera que ja ho ha dit la senyora Llorenç i comparteixo inicialment, aquesta és una negociació que requereix transparència. Un dels, dels principals defectes que té tot aquest tractat és la manca de transparència en la seva negociació. Per tant, jo crec que el que s'ha d'exigir és que hi hagi en aquesta fase la màxima transparència a tots els nivells, contundència a la negociació i la garantia d'un debat degudament informat. En segon lloc, nosaltres creiem que hi ha d'haver la realització d'un estudi d'impacte de tot això al nostre país, com s'ha fet en altres països. Per tant, algú hauria de fer quin és l'impacte real, algú de forma institucionalitzada, em refereixo, hauria d'establir no? de forma oficial quin és l'impacte que això podria tenir en el nostre país. I aquí hi ha els poders públics que en altres estats han actuat i en el nostre no s'ha actuat. S'ha de preservar també, creiem, de forma incondicional els, els estàndards de protecció social i mediambiental de la Unió Europea, inclosos els drets laborals i els drets dels consumidors, perquè això és el que està en joc també en aquest tractat. És un model, una manera de fer, un model europeu, i això és el que està en risc, i aquí és on hem de treballar. S'ha de regular la protecció i privacitat dels ciutadans de la Unió Europea i la regulació dels mercats i serveis financers. I, en definitiva, finalment, s'ha de garantir que quedin exclosos de la negociació la liberalització dels serveis públics, especialment la sanitat, i l'educació. Per tant, i acabo, senyor alcalde. Nosaltres creiem que aquesta corporació, aquest ple municipal, no es pot oposar a una cosa que encara no existeix. Això és una qüestió de sentit comú. Oposar-se a una cosa que no existeix no es pot fer. I que el que cal és lluitar políticament i en tots els fronts per revertir la literalitat inicial, protegint el nostre sistema de benestar, el nostre sistema laboral i el nostre model mediambiental, entre moltes altres qüestions. Per tant, aquí del que es tracta és no de rendir-nos, plegar-nos o oposar-nos, sinó de lluitar perquè les coses puguin ser millor. I aquesta és la nostra proposta, que en definitiva no es pot establir en una relació d'esmenes que contradiria l'esperit inicial de la moció, però que efectivament deixa molt clar quina és la nostra posició de rebuig diguem-ne, el text inicial i sobretot d'instar els diferents actors polítics a negociar la literalitat d'aquest text. Um, tiene la palabra el señor Sánchez. Gracias, señor alcalde. Eh, me has pisado el primer, el primer, eh, la primera parte de mi intervención porque precisamente iba a decir lo mismo. O sea, exactamente tenemos que reflexionar de lo que hoy ha pasado aquí. ¿eh? Todos, ¿eh? todos, yo creo que todos los grupos municipales. Quizás, quizás, quizás eh, no sirvo de preferente, la que ha presentado Jordi es la única que, que tiene algo que ver. Realmente con, los, con las preocupaciones de la ciudad. No, porque la tuya también, la tuya ya estaba prevista para la próxima comisión de urbanismo, por lo tanto, también la has presentado, y yo no he querido decirte nada, pero como me lo estás diciendo que la tuya no, es que la tuya también la apoyábamos todos y la teníamos que debatir la próxima semana o dentro de 15 días, por lo tanto, también ha sido un brindis al sol, como tú dices. Eh, pero entrando entrando al, al, al debate, ¿vale? por, puramente de de esta, de esta moción, Evidentemente nosotros compartimos ¿vale? una parte que es el malestar por la forma de llevar las negociaciones, ¿vale? Ese secretismo. Es decir, nosotros no estamos de acuerdo en que se estén intentando negociar de una forma muy secreta cuáles van a ser los términos finales de ese acuerdo, de ese tratado. Eh, pero bueno, nuestro grupo evidentemente no, no secundará la moción por dos razones principalmente. En parte ya se ha dicho aquí, pero lo, lo, lo repito. Consideramos que se escapa del ámbito competencial de nuestro ayuntamiento y diría más, incluso, incluso del ámbito eh, competencial autonómico o estatal. ¿no? Y la segunda parte es que, primero, no sabemos los términos del tratado y cómo quedará redactado finalmente. Segundo, esa armonización reguladora que, que se habla. De todos los ánimos, hay de todos los ámbitos y sectores, tiene una gran dificultad. Y esa gran dificultad va a ser la que, al final, porque no olvidemos que antes de, de firmar ese acuerdo con, con Estados Unidos, eso tiene un trámite parlamentario y se, se debe aprobar en el Parlamento Europeo. Y como ya ha pasado varias veces, mmm, no siempre el Parlamento Europeo, eh, evidentemente, tiene un posicionamiento. Que, que estamos representados todos, todas las ideologías políticas estamos allí y evidentemente muchas de nuestras de nuestros representantes quieren preservar esa, esa normativa y esa garantía ¿eh? de nuestra como dicen de nuestra sociedad y de nuestra economía y eso yo creo que va, va a final a primero que no se llega a aprobar a no ser que Estados Unidos en esa armonización eh, ceda que creo que no lo va a hacer como ha explicado él antes. O sea, no creo que nosotros desde Europa aceptemos ese tipo de. Además, además, no solamente eso, incluso cuando en la, en la, en la fabricación de perfumes en la, en la Unión Europea creo que tiene hasta 1.500 productos nocivos y no aceptados. En cambio, en Estados Unidos solamente 200. Es decir, va a, va a haber una gran dificultad en esta negociación. Por lo tanto, nosotros lo que tenemos que estar es supeditados realmente ahora mismo y como lo tenemos a la decisión que se tome en el Parlamento Europeo antes, evidentemente, de empezar a hacer manifestaciones en contra. Nosotros, como evidentemente eh, he comentado, nos vamos a abstener porque no tenemos los datos para, para comentar ese acceso tratado. Vamos. Té la, la paraula al senyor Arza. Oh? Ah, perdó, senyor Aquellas. Bé, gràcies, senyor alcalde. La nostra opinió és que aquest acord d'entrada té uns avantatges i uns riscos. No creiem que s'hagi de fer catastrofisme prèviament. Aquest tractat serà bo o dolent depenent de com es negoci. Declarar-nos eh, declarar municipi oposat al TTIP és molt extrem, tenint en compte que aquest text ni és públic ni conegut a fons. Primer, cal saber amb exactitud què es proposa per prendre una decisió concreta. Aquest tractat pot ser molt útil per a les pimes contra les multinacionals perquè s'estalviarien tota la paperassa i aranzels. Però cal que quedi clar que el model de benestar europeu no es qüestiona ni està a subhasta. Cal també assegurar que els negociadors siguin transparents sobre el que negocien per tal que tots tinguem un bon ús de la informació i eliminar així tots aquests dubtes. Els interessos dels ciutadans i els estàndards de seguretat alimentària han de continuar sent una prioritat. Per això cal brillar per defensar que les nostres pimes en surtin beneficiades. I això vol dir transparència en la informació i previsibilitat. que, evidentment, dotar de seguretat jurídica a les empreses per tal que tinguin la seguretat que poden invertir en un espai on allò acordat i signat es respectarà. En base al que s'ha exposat i al fet que encara no es coneixen amb exactitud els termes d'aquest acord, a banda també que no creiem que sigui un tema a debatre en aquest ple, votarem o ens abstindrem en aquesta moció. Sí, per la votació. El segon torn. Bé, com a rèplica a les diferents intervencions, primer dir-li, senyor Domènec, que aquest vocabulari una mica, no una mica del tot paternalista i una mica bueno, demagog, parlar de que ens morim de gana quan aquest tractat va, sobretot, amb un intercanvi entre els grans multinacionals que realment mouen, mouen, mouen molts diners i que per això sí que ens sortirem tots i totes perjudicats i, a més a més, quan parlem d'aquests morts de gana i llavors ens, ens posem immersos en campanyes de Nadal consumistes, crec que és eh, eh, poc idoni aquest comentari. A la resta de, de grups municipals eh, m'agradaria qüestionar una mica aquest concepte que s'ha anat repetint en el fet de que estem potser perdent el temps avui en aquest ple. Eh, bé, les mocions que ha presentat la CUP avui no són gens simbolistes, són una sèrie d'emocions de, que realment ens afecten molt, molt a nivell municipal. No són cap posicionament simbòlic, en tant que el TTIP és un tractat que si afecta a la sobirania de qualsevol eh, ciutadà, sigui sobirania alimentària, sobirania social, sobirania dels pobles, òblamé, òbviament que els reusencs i les, i les reusenques ens afecta, ens afecta moltíssim. A més a més, quan podem parlar doncs, de negociació, si vostès mateixos, és un procés que s'està negociant i que no és transparent. Abans de negociar bé hem de saber què suposa aquest tractat, perquè si no, no parem de negociar a cegues, ja estem fartes de negociar a cegues. No, ens ha, no se'ns ha preguntat mai què voldríem decidir i no se'ns ha informat mai del que suposaria aquest TTIP. I a més a més, torno a repetir, sí que ens afecta a nivell ciutadà quan tots aquests dies hi ha hagut presència social al carrer, hi ha hagut gent que ha posat hores de I la seva acabant. vida en plan d'informar durant aquestes dues setmanes del que era el TTIP perquè creu fermament que sí que ens afecta en tots els sentits a les persones. Gràcies. Hauríem d'acabar, gràcies. Per anar a votació, doncs, no és que ha intervingut la senyora ah. Llorenç. I... Breument, senyor... Sí, pare, pare. Gràcies, alcalde. És pel nostre posicionament que serà l'abstenció i recollir les paraules que ha dit el senyor Vallès, que em sumo a vostè, que al ple s'han de portar coses de ciutat. Nosaltres sempre ho hem fet, sempre ho fent. La legislatura passada va ser moltes mocions d'instar al Parlament de Catalunya i instar al Parlament de Madrid. Des de Reus, el que podem fer de Reus s'ha de fer Reus, perquè moltes vegades, per molt que incitem, van amb un sac buit. Per tant, tant o sense, continuarem fent el mateix. Tot el que es pugui solucionar a casa s'ha de parlar a casa i sembla que tenim molta feina tots plegats. Gràcies, senyor, senyor... alcalde. No, té el segon torn. Gràcies, senyor alcalde. Jo no sé si és la megafonia o és la meva dicció, però m'ha posat en boca meva coses que jo no he dit. Mira, jo he dit que aquest tractat té una part que podria ser positiva i té llums i ombres, com, te... I com ja els he comentat abans. Ah, per un altre costat, diem que tot es porta en secret, però ja sabem que perdrem la denominació d'origen a l'Issigurana. O, sigui, o, o es porta en secret o ja anem en aquest detall. No ho sé. I, i, i repeteixo uh, el que ha comentat el senyor Vallès, que estic completament d'acord, que jo penso que aquest debat aquí, en aquest Ajuntament, no toqui. Gràcies, senyor Alcalde. D'acord, senyora, hauríem... És que, senyora Marta Llorens, el senyor segon calde. torn li falta el senyor Guix. Molt, molt ràpidament, també. Eh, en català hi ha un refranc que ve a dir una cosa així, com que el gat escaldat de l'aigua freda en, en fuig. Eh, ja hi ha experiències al respecte del que succeeix amb aquest tipus de tractats. I el tractat nafta entre Estats Units, Canadà i Mèxic, que el que ha significat a la pràctica, i no és tan diferent del que sembla que s'està plantejant, ha sigut la ruïna absoluta de tot el sector agrocopecuari mexicà i ha sigut la caiguda econòmica mexicana més absoluta. Senyora Llorenç, eh, és, per què hem la paraula? Perquè ja ha fet el torn, eh? Bé, només, no, només una cinc segons, eh? Aquí en el, a l'audiència la, del plenari hi ha unes persones amb, amb bata blanca i no sé si potser Um, vostè, alcalde, si, en tots els respectes si ens hagués de donar alguna, alguna explicació no, o no, alguna cosa al plenari. Estem parlant d'una moció en aquest moment de la, de, de, del Tractat Transatlàntic. Eh? No sé si la bata blanca té cosa a veure amb el Transatlàntic, però en aquest moment no. Bé. Dit això, eh, passaríem a votació dels punts, eh, perdó, dels punts de la moció. Vots a favor? Vuit. Vots en contra? Cap. Abstencions. 19. Bé, doncs prospera. Si ara em eh, disculpen, jo ara m'ausentaré del ple. Eh, torno de seguida. Eh, Passant la presidència, l'ostentarà la senyora Vilella. Però tenim un incendi a la ciutat. Torno de seguida, ho dic per algun col·lectiu que pot voler eh, parlar amb mi després. Jo estic 25 minuts, però tenim un problema amb, una, amb un incendi d'una casa que crec que no de ser. Me disculpen, gràcies. Estaria en premsa i preguntes, són cinc. Eh? Bé, doncs gràcies. Anem a continuar el bloc de premsa i preguntes. La... Perdó. M'agradaria una coseta abans de passar al punt del tema de les mocions. És que hi ha hagut dues intervencions del senyor Sánchez i del senyor Vallès entorn la... La, la qualitat de les mocions, però, el sentit... Però, perdoni, perdoni, és que ara no estaríem ja en aquest debat, eh? És una reflexió en torn de les mocions. Sí, però estem al bloc de pregs i preguntes, ja l'ha començat l'alcalde, i em sembla que en tot cas això ho podríem parlar amb Junta de Portaveus i, i aclarim ells... una mica quin és el, el contingut aportant al ple que és el que regula la Junta de Portaveus. Ells, ells han ja fet la pogut, reflexió aquí. Haguessin, haguessin, haguessin pogut fer la seva intervenció en el moment que hi havia la... La, en el moment que hi havia les mocions, si em permeten ara, anem a començar el bloc que ja havíem iniciat, que és el de pregs i preguntes. És una, una pregunta del grup de Ciutadans sobre el parc infantil. Qui vol prendre la paraula? Senyor Figueres. Endavant, senyor Figueres. Gràcies, senyora alcaldessa en funcions. Tenint en compte que queden només dos mesos per la celebració d'una nova edició del Parc Infantil de Nadal, el grup municipal de Ciutadans formula les següents preguntes. Pensa l'equip de govern mantenir el model actual del Parc Infantil de Nadal? Quina valoració fa el govern local de les darreres edicions en quant al nombre d'assistents i el grau de satisfacció dels mateixos? Es fan enquestes de satisfacció dels usuaris per saber si és una fórmula actual, és una bona fórmula? Quin pressupost té el Parc Infantil de Nadal? I per últim, tenint en compte la situació de retallades i ajustos, es planteja a l'equip de govern un nou model que no suposi cap cost per a les arques municipals, és a dir, que aquests serveis se subcontracti via concurs públic a una empresa especialitzada en esdeveniments d'aquest tipus i amb models d'èxit com els que funcionen en altres municipis i d'aquesta man manera el risc econòmic del parc infantil de Nadal l'assumeix un tercer? Senyora Figueres, en nom del Govern, respondrà el senyor Enric. Sí, moltes gràcies, senyora Villaller. Bé, contestant la primera pregunta, eh, l'equip de Govern, primer lloc, permetre un aclariment. El Parc Infantil de Nadal, ja fa anys que no es diu Parc Infantil de Nadal, és el Parc de Nadal de Reus. Sí, sí, però... però... Pregunta a vostè si pensa l'equip de Govern mantenir l'actual... El Parc Infantil de Nadal. Eh, sí, tenim, tenim, tenim intenció de mantenir el model actual, entenem que és un model que té personalitat pròpia per lo que comporta de participació d'un número considerable d'entitats eh, d'arreu, entenem que és una cosa que vostè sabrà, el, aleshores Parc Infantil, avui Parc de Nadal, va començar a iniciativa d'una entitat de Reus, concretament la Jove Cambra, que va en, probablement com a conseqüència de la magnitud que va agafar el parc ho va deixar d'organitzar, va passar a l'Ajuntament, concretament a Rals Avui per Avui. Entenem com l'idea que és un model d'èxit i, per tant, pensem mantenir l'actual model sense perjudici. Òbviament que això no és res monolític i, per tant, estem oberts a qualsevol tipus de suggeriment. La valoració que, que fem és, és especialment satisfactòria concretament a partir de les modificacions o actualitzacions que es van introduir en el parc a partir de l'edició de l'any 2011. Tot i el canvi d'ubicació, us recordo que primer estava en un lloc còmode d'accés fins i tot a peu al parc de Sant Jordi i avui està al Tecnoparc, un lloc difícil diríem d'accedir quan menys a peu, tot i això s'ha mantingut el nivell d'assistència de públic i pels estudis que fem ens constata la satisfacció no només del públic que hi assisteix, sinó també de les persones, de les entitats que hi concorren en la seva organització. Si es fan enquestes de, de, de satisfacció d'usuaris, sí. Es fan enquestes per sectors de participants. Concretament, l'any 2014, l'enquesta que, que es va fer va ser a les entitats participants i de les respostes que es van obtenir es va detectar que hi havia una resposta favorable i, per tant, de satisfacció. Pressupost. L'aportació pressupostària que fa l'Ajuntament de Reus, el Parc de Nadal, és de 85.000 euros. Dir que aquesta aportació s'ha reduït en un 50% respecte de la que havia l'any 2010 i dir que, si bé l'aportació municipal és de 85.000 euros, el pressupost total, que se sufraga amb col·laboradors i d'altres formes, és de 200.000 euros. Per acabar, quan a l'última pregunta que fa vostè, eh, en primer lloc, per matar que li digui que aquests altres models d'èxit que diu vostè, per exemple, a Tarragona, Lleida, Barcelona, no hi ha cap d'aquests aquest, parcs que no tingui subvencions o ajudes públiques. Tots no tenen. Eh, en quant si el model és satisfactori, eh, entenem que sí. El que en cap cas ens plantegem és mercantilitzar el parc. De la mateixa manera que no ens plantegem fer-ho amb la festa major, per dir alguna cosa, eh, tampoc ens plantegem fer-ho amb, amb, amb el parc de Nadal. Entenem que el parc de Nadal té uns, uns valors que li són propis i per tant entenem que no tenim que, que renunciar a ells. Gràcies. Gràcies, senyor Enric. Ara tenim una pregunta del grup d'Esquerra Republicana sobre empreses proveïdores. Sí. sí, gràcies. Bé, la coincidència ha volgut que aquesta pregunta, que ve referida a empreses proveïdores de, de l'Ajuntament de Reus, eh, preguntant a veure si n'hi havia alguna que no complia els paràmetres de l'anomenat compromís de les escales, la coincidència ha volgut que ara hi hagi la presència aquí de treballadors de l'Hospital de Sant Joan, que el que realment també reivindiquen són drets laborals. Per tant, des d'aquí, doncs, la, la, la nostra voluntat d'intentar solucionar en la mesura del possible tota la problemàtica que teniu els companys treballadors de, de l'Hospital Sant Joan, que evidentment aquí estem per, per parlar amb vosaltres i, i d'intentar solucionar-ho. En qualsevol cas, tornant a la pregunta d'inici, eh, referida només a les empreses proveïdores que es podia fer extensiva amb altres col·lectius, és si hi ha alguna empresa que no compleix aquests paràmetres. Treballadors amb jornades de no més de 40 hores setmanals i dos dies de descans, que tingui i respecti un conveni laboral aprovat, un salari digne i el mateix salari per un mateix tipus de feina, i en cas que no ens existeixi la constància de cap empresa que estigui complint aquests paràmetres, quina garantia s'està demanant a les empreses en aquest sentit? Respondrà el senyor Enrec. Gràcies. Bé, en primer lloc, dir-li que les relacions que pugui tenir una empresa a la que siguin els seus treballadors són relacions particulars i que, per tant, l'Ajuntament com a tal, evidentment, poc hi té, aquí, poc hi té que dir aquí qualsevol cas, si tinguéssim que coneixement que alguna empresa incompleix algunes de les obligacions que té que complir a l'hora d'accedir a un concurs, eh, evidentment no, no, no se la contractaria. Sigui com sigui, i tampoc li demano que ho faci en aquest ple públicament, si vostès tenen coneixement que alguna empresa incorreix amb alguns d'aquests incompliments que vostès apunten, o qualsevol altra, que ens ho facin saber, intentarem averiguar si això realment és llegir o no, i si és, tots doncs intentarem prendre les mesures que puguin estar a la nostra base per intentar apal·liar aquests incompliments que en el seu cas es puguin produir. Gràcies. Gràcies, sí, senyor Enric. Un precara d'Esquerra Republicana sobre servei de reemprèn de RDS. Qui prendrà la paraula? El senyor Guix. Endavant. Coneixem el servei Remprèn re de Redesa, no obstant, volem demanar que es doni una major difusió i es potenciï el servei Remprèn re de Redesa per tal que les empreses de Reus tinguin coneixement de les possibilitats existents abans de tancar definitivament l'activitat econòmica. En del govern, el senyor Arza. Moltes gràcies. Aquest és un programa que, pels que no el coneguin, fonamentalment el que fa és crear un mercat, un mercat per per posar en contacte empreses, que, empreses petites i mitjanes que estiguin pensant a, a, vaja, a buscar un relleu empresarial i que no el tinguin a l'interior de la pròpia empresa, amb emprenedors que més enllà de crear una, una empresa el que pensin és agafar-ne una d'allà existent i engegar el seu projecte al voltant d'aquesta empresa. Fa tres anys que funciona i hem dedicat aproximadament uns 15.000 euros anuals, una part dels quals van dedicats a fer difusió d'aquest projecte. S'han fet el, més d'un centenar d'hores de, de formació i de tallers adreçats eh, tant a professionals de la dinamització econòmica com a empresaris i emprenedors que puguin donar-lo a conèixer. La nostra voluntat és continuar en aquesta línia, per tant, recullo el seu prec. Fins ara hi ha una setantena d'empreses, una setantena d'emprenedors, reemprenedors que s'han interessat en aquest, en aquest projecte, una trentena d'empreses a la borsa de compra-venda, per dir-ho així, i s'han tancat aproximadament, sembla que són 11 eh, compra-vendes en els últims 3 anys, que han suposat, com a mínim, doncs, eh, salvar aproximadament uns, una seixantena de llocs de treball per algunes d'aquestes empreses. Si no haguessin trobat eh, un relleu, doncs, haurien tancat. Gràcies. Senyor Arza, una pregunta del Partit Popular de Catalunya d'incompliment de l'ordenança de civisme. El senyor Domènec té la paraula. Gràcies, senyora Vilella. La nostra ciutat té una aprovada una ordenança de civisme que fa que els veïns de la nostra ciutat puguin gaudir de la convivència pacífica i ordenada que tothom desitja per a casa seva i les seves famílies. L'alcalde ha de vetllar per al compliment de la norma i en el cas dels següents articles aquesta norma no es compleix. El títol 2, capítol 5è, degradació visual de l'entorn urbà, secció segona. Capítol 16, altres conductes que perturben la convivència, article 34, que també fa referència a les façanes. Per això el Partit Popular formula les següents preguntes. Per què l'alcalde, com a regidor de la Guàrdia Urbana, no ha cursat les corresponents denúncies a tots els que incompleixen la normativa vigent? És conscient el màxim representant institucional de que no fer complir la norma establerta és prevaricació? Quan pensa l'actual regidor de Guàrdia Urbana actuar per fer complir els articles abans exposats? Gràcies. Respondrà en nom del govern el senyor Enric. Bé, moltes gràcies, tot i que l'alcalde o, o en funció de la regió de Guàrdia Urbana no, no, no necessita que ningú contesti per ella en raó de la seva absència per que li contesti jo. Bé, en, en primer lloc, només un, un, un petit recordatori. Recordarà que eh, en una de les comissions de l'ordenança de civisme que van celebrar que he recordat que va ser el dia 2 de setembre, no recordo si era exactament el dia 2, però sí que era a inici de, de setembre, el, es va informar per part del cap de la Guàrdia Urbana que entre la data que havia entrat en vigor l'encara actual ordenança de civisme, dia 23 d'agost de l'any 14, fins al dia 30 d'agost de l'any 2015, per qüestions referents a cartells, fulletons i coses similars, s'havien aixecat 150 actes, eh, que havia donat lloc, per tant, a 150 expedients, que en aquella data havien en curs 54 expedients, 68 havien estat arxivats i 28 estaven ja, en, és a dir, ja s'havia imposat una sanció i havia passat al departament corresponent per la seva execució. Pel que fa a temes que afecten a convivència, li puc dir que realment les queixes que s'han rebut a la Guàrdia Urbana, bé per, per associacions de veïns o per particulars, han estat mínimes. Si bé aquí, quan, quan se rep una queixa d'aquest tipus, el que s'intenta és iniciar una labor eh, de mediació i intentar evitar, en la mida del possible, sempre que es pugui, intentar evitar la, la, acudir a la, a la via sancionadora, tret que hagin hagi casos, diríem-ne, de residència que ho poguessin fer aconsellable. En qualsevol cas, contestant a les seves preguntes en concret, si em permet, a la primera, que pregunta per què l'alcalde, com a regidor de la Guàrdia Urbana, no ha cursat les corresponents denúncies de tots els incomplèixets, em permetrà que li digui que, és a dir, qui, qui dona curs a les denúncies no és pròpiament ni l'alcalde ni el regidor, és l'instructor de l'expedient. L'alcalde, en tot cas, l'actuació la, la, que té a l'inici de l'expedient és el nomenament tant d'instructor com de secretari i la resolució final, del, del, del regidor, sigui l'alcalde o sigui que sigui, és sempre a instància de proposta que fa l'instructor, eh, proposta que evidentment no és vinculant, el regidor corresponent pot acceptar-la o no, però que en qualsevol cas és sempre proposta de l'instructor. En quant a la segona pregunta, si és conscient el màxim representant de no fer complir, que no fer complir en la norma establerta és prevaricar, l'anterior Codi Penal, Eh, quan parlava de prevaricació, si no recordo malament, ho, ho definia com, ho diré en castellà perquè és tal com estava redactat, dictar una resolució a sabiendas que és injusta. L'actual, el, el que ha estat modificat últimament, que m'ho he apuntat perquè de memòria, quan parla de prevaricació, diu que si correix amb prevaricació, prevaricació l'autoritat o funcionari públic que, a sabiendas de su injustícia, dictare una resolució arbitrària en un assumpte administratiu. Me permetrà que sense por a cremar, poso la mà al foc de que el nostre alcalde, en funció de regió de Guàrdia Urbana o del que sigui, eh, no, no, no actuarà a sabiendas de su injustícia dictant una resolució arbitrària. Una altra cosa és que ens puguem assertar, la puguem acertar o ens puguem equivocar tots, però tinc l'absolut convenciment que que el senyor Pellicer, com a alcalde, com a regidor, en qualsevol altra facet, faceta, no incurrirà en un presumpte delicte de prevaricació. Eh, per acabar, l'última pregunta. Què pensa l'actual regidor de Guàrdia Urbana actuar què pensa l'actual regidor de Guàrdia Urbana actuar per fer complir els articles abans exposats? Home, jo crec que en la mesura de les seves competències fa tot el que està a la seva base perquè eh, la normativa corresponent en cada cas es compleixi. Gràcies. Molt bé, gràcies, senyor Enrec. Uh, la darrera pregunta seria també del Partit Popular de Catalunya sobre el programa Ser Fet. La senyora Comte. Gràcies. Uh, si li sembla, aniré directament a les preguntes, perquè com que tothom ja té l'exposició de motius, ja vaig directament a, la, a les preguntes sobre el Ser Fet. El pròxim dia 26 d'octubre comença el corresponent programa de Ser Fet a la resta de Catalunya i a Reus és excepció mm és l'excepció? Quin és el motiu o causa que ha derivat aquesta situació? El regidor és coneixedor d'aquesta situació. Si és afirmativa, què ha fet perquè el Mas d'ell pugui garantir i desenvolupar aquests programes? Gràcies. Bé, doncs en nom del govern, el senyor Orza respondrà. Molt, moltes gràcies. El programa Ser Fet, per a aquells que no el coneguin, és un programa de simulació empresarial <coughs> que de fet des de fa, jo diria, més de 15 anys l'Ajuntament de Reus ha estat acollint, el desenvolupa una fundació que es diu Fundació Inform i una trentena de municipis del país oferien aquest curs de formació a una seixantena de persones cadascun, com a mínim aquest era el cas de Reus, que aprenien, feien un programa de formació sobre administració d'empreses treballant activament en una empresa, per bé que era una empresa simulada, que es relacionava en el dia a dia de compres i de relació de client proveïdor amb tot un seguit d'altres empreses simulades del país. Aquest és un programa del qual en fem una valoració molt positiva, amb una taxa d'inserció que jo crec que era interessant, que en algun moment havia estat per sobre del 70% i que ara en els últims anys doncs, voltava el 50-60%, i que tenim tota la voluntat de continuar fent. El que ha passat és que aquest programa que es venia fent durant dècades, de fet, diria més de 15 anys, a través d'un conveni entre el SOC, el Servei d'Ocupació de Catalunya i la Fundació Inform, no ha pogut continuar oferint-se d'aquesta manera perquè la, la intervenció de la Generalitat considerava que, que no era administrativament correcta, per dir-ho així. Per tant, doncs, hem estat uns mesos, el programa hauria d'haver començat el gener, hem estat uns mesos acompanyant la Fundació Inform i el seguit d'Ajuntaments en la negociació amb el SOC per trobar una fórmula que desbloquegés la realització del programa, i quan finalment aquesta fórmula s'ha trobat, i és una fórmula provisional que de fet segurament canviarà en la propera edició perquè no acaba de ser del, del, tot, del tot satisfactòria, la convocatòria va sortir el juliol, ens hi vam presentar com tocava, perquè com dic tenim tota la intenció de, de, de desenvolupar el programa, i el que ha passat és una qüestió anotjosa, eh, doncs, en, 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 en part ridícula i purament administrativa. El que ha passat és que hi ha alguns ajuntaments, tres, Sant Pere de Ribes, que de fet és qui acull la Fundació Inform, per tant, el primer interessat en que això funcioni, Manlleu i Reus, que no tenen les aules on es desenvolupava el CEFET homologades com a Ajuntament, sinó que aquelles mateixes aules estan homologades per la Fundació Inform. Quan ens hem adreçat a la Generalitat per homologar les aules, ho hem fet, de fet les aules ja les tenim homologades, però com que en el moment de sol·licitar el programa al mes de juliol no estaven correctament homologades, el SOC ens diu que no podem desenvolupar el programa. Què passarà a partir d'ara? Doncs que en aquesta edició en concret nosaltres no hi podrem participar i això creguim que no ens fa gens feliços. De fet, vostè deia si jo en soc coneixedor, no només en soc coneixedor, sinó que he dedicat algunes dotzenes d'hores dels últims mesos a intentar tirar endavant aquest programa, en reunions a Barcelona a la Conselleria Incloses, i el que, el que veiem és que doncs probablement el que haurem de fer és esperar la propera edició, que calculem que serà el proper mes de juny, per tornar-nos a reenganxar el programa. Això no ens ve gens de gust, no ens fa gens contents. Hem intentat evitar-ho de totes les maneres possibles, però sembla que no serà que no podrà ser perquè el SOC, la Generalitat i, de fet, el conjunt de normes que deriven dels programes europeus, doncs, diguem que no són tot lo flexibles que ens agradaria. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Arza. Abans d'acabar aquest plenari, sí que m'agradaria fer referència al grup que abans esmentava la senyora Llorenç i que també he fet referència a la senyora Llaurador, de, de personal treballador de l'Hospital de Sant Joan, bàsicament perquè entenc que a, a l'arribar en un moment en què no tots els grups representats en aquest plenari han tingut ús de la paraula, no els hi han pogut fer esment. Per tant, jo ara en aquest moment eh, parlo com a presidenta o com a president a aquest plenari, que tots els grups hagin parlat o no hagin parlat directament, ens fem ressò de que estan aquí presents, ens fem ressò que de ben segur és per una preocupació fonamentada, eh, és per qüestió fonamentada i una preocupació que tenen com a col·lectiu, per tant, eh, sàpiguen que tots els grups d'aquest plenari, i repeteixo, tant si han intervingut com no, estem a la seva disposició. De fet, l'alcalde, i ara sí que ja parlaria en nom del govern, l'alcalde ja els ha dit que, que ell havia de marxar, però que si tenien intenció de, de que se'ls rebi i parli amb ells ho farà. De fet, ahir mateix, jo en soc testimoni, va parlar amb el president eh, d'una preocupació en concret, eh, doncs, eh, li va estar eh, raonant i explicant doncs, tot el que s'estava fent des, de, des del des de l'Ajuntament i des de la seva persona. També avui s'ha explicat en Junta de Portaveus, però tot i així, com que en aquest moment vostès no tenen la, la possibilitat de fer ús de la paraula, sí que hi ha altres formes de poder fer aquests contactes i, per tant, entenem que, que els podrem fer a posterioritat d'aquesta presència avui aquí, que volem que consti per part de tots els grups que, que entenem que, que els hem vist, que sabem que fan aquesta reivindicació i que estem a la seva disposició. Gràcies i aixequem la sessió.